I aquest és el segon programa de l'inici de curs. Aquí hi ha un fet que em permetràs perquè m'omple de goig tractar-te de vostè. Perquè impacta quan vas veient que aquella persona que coneixies en un moment de la vida doncs, va prenent força, volada, profunditat. Llavors avui a mi em plau molt tractar-lo de vostè. Pel que significa. Gràcies, mossèn. Però de veritat, no, és qüestió d'afecte. Jo crec que entendrà perfectament una cosa que ens ha passat a la meva generació. I d'aquí vindria la primera pregunta. La litúrgia possiblement no era de les coses que la nostra generació estigués més atenta. Per tant, la pregunta, en quin moment vostè sent l'inquietud per la litúrgia i pren la decisió doncs, de focalitzar els seus estudis a la litúrgia? Jo quan començo el seminari, doncs un sempre va com descobrint, no? Es veuen mons diferents, l'estudi, començant per la introducció de la Sagrada Escriptura, de la filosofia, de la teologia, i sí que des dels inicis, el que són les celebracions, la litúrgia, jo mai havia fet d'escolar, ni a la parròquia, ni al col·legi, però sí que quan veig les celebracions doncs, sento una certa com trobada especial amb el Senyor precisament participant en les celebracions i després veient com funciona, etc. Doncs li veig una especial unció a les celebracions. I amb la sort també estant aquí, sent d'aquí a Terrassa, quan això es converteix en diòcesi, tenint el Sant Esperit com a catedral i tenint unes celebracions plenes, presidides pel bisbe, concelebrant el presbiteri, etc. I la part de l'estudi simplement és, a l'acabar el seminari, el qui era bisbe de Terrassa, Monsenyor Josep Àngel Saiz, va ser ell qui em va proposar continuar amb els estudis una vegada acabat cinquè, anar a la parròquia, estar de formador al seminari menor i començar la llicència en litúrgia a Barcelona. I després dels anys i de veure que l'acabava, etc., em va oferir poder anar a Sant Anselm, a Roma, a continuar els estudis per acabar-los amb el doctorat. Hi ha una altra cosa que ens passava a la nostra generació. I recordo un dia un dels fets que em va capgirar. Al pensar en l'Eucaristia tenia sempre el pensament en el Sant Sopar. Però clar, en el que podria ser la quarta copa, el Senyor se'n va a Getsemaní i expressa amb molta força que passi de mi aquest calze. I després anem veient tota la passió. I en el moment en què acaba, tot s'ha complert i brolla sang i aigua. I el tercer dia ressuscita. Per tant, aquell prevere que quan celebrava l'Eucaristia pensava en el darrer sopar, doncs ara et trobes darrer sopar, el sacrifici i la resurrecció. Com ho hem d'entendre tot això? Quan celebrem l'Eucaristia, quin és el nucli del que hem de tenir present? Sempre es parla, potser això, al llarg de la història de la teologia, de l'estudi i també de la vivència cristiana de l'Església, doncs hi ha hagut accents, no? És veritat que va haver-hi uns anys que això és l'escena, el sopar del Senyor, com a contrapunt de segles enrere, entendre-ho com a pur, el sacrifici, nosaltres estem al costat i allà dalt l'altar té lloc i nosaltres des d'aquí baix contemplem. Però és veritat, i ens ho diu el catecisme i la reforma del Sacrosanctum Concilium, la Constitució de Litúrgia, doncs l'Eucaristia com a memorial, com a record i actualització del, i aquí és la paraula clau que ens ensenya l'Església, memorial del misteri pasqual, de la passió, mort i resurrecció del Senyor. I per tant nosaltres, quan celebrem l'Eucaristia, sigui el qui presideix
siguin els preveres que concelebren, els diaques que assisteixen, o sigui el poble fidel, que també l'assemblea és celebrant, no és només el mossèn que diu la missa i nosaltres que anem a escoltar, sinó que tots som celebrants, doncs estem participant i actualitzant el misteri pasqual de la passió, la mort i la resurrecció del Senyor, que són una sola cosa. No podem separar, no? I parlant només del Calvari, de la passió, i a la missa recordem la passió, i en canvi doncs, en tal altra cosa recordem només la resurrecció. No hi ha resurrecció sense passió i mort, ni tampoc hi ha passió sense resurrecció, no? És morir per viure. Però hi ha una altra cosa que molts cops, amb el temps vas veient que al celebrar l'Eucaristia doncs reclama un centrar-se en Crist. Hi haurà altres moments de lideratge de la comunitat. Una cosa és presidir, l'altra és el lideratge. I penses que sempre les divisions, les reaccions, les desavinences arriben a veure's una mica en l'Eucaristia. Quan l'Eucaristia és el lloc de la comunió, no? Què ens passa? Que quasi sempre hi ha alguns debats que els posem i en el moment màxim de la nostra expressió doncs surten aquests detallets o detallassos a vegades de les divisions. Sí, desgraciadament, clar, en el lloc de la celebració del misteri, no, és on, és com algun autor que parlava de si vols saber com és l'Església o què és l'Església, obre la porta d'una església mentre estan celebrant l'Eucaristia i allà veuràs què és l'Església, no? Perquè és el nucli de la nostra fe, al final és la celebració de l'Eucaristia com a manifestació del que és l'Església. I sí que pot passar de vegades que això ens ho adverteix en aquesta última carta apostòlica, Desiderio Desideravi, del papa Francesc, ens parla de les temptacions o de la polarització que pot haver-hi, especialment en la presidència de l'Eucaristia, no? O sigui, per part del prevere, doncs, sigui d'una rigidesa extrema, que no és quasi ni humà, perquè una persona doncs, és encarnada, sigui per voler ser doncs, com un col·lega més, no? I convertir allò doncs, en una assemblea que no ho és. O sigui per voler posar aquest sentimentalisme o posar-me jo al centre, no? En comptes de posar a Déu i jo retirar-me. Simplement soc representant, el torno a fer present, representar. Doncs seria aquesta idea que jo crec que parteix de la via de la porta estreta i petita de la humilitat per celebrar l'Eucaristia, per presidir els Sants Misteris i per participar-hi també. Si no som humils, si no ens deixem fer pel Senyor, si no ens deixem portar per ell, doncs inevitablement portarem cadascú a su propio molino, el agua a su propio molino. Jo faré més la cosa sentimental i explicaré els meus problemes en la celebració i en canvi l'altre voldrà fer com té aquesta idea d'església més d'aquesta manera o més d'aquesta altra, en la celebració així ho manifestarà. I els fidels, per tant, els hi estem posant, ells buscaran, claro, la que els hi agradi, entre cometes, més, no? La que trobin més propera a ells. Però estarem fent com escoles diverses i, vist des de fora, diverses esglésies, no? O sigui, la fe que es manifesta en una missa d'aquest tipus versus la que es manifesta en una missa d'aquest altre tipus, doncs, essencialment és la mateixa, evidentment, i així és, i tots som membres d'un mateix presbiteri i de la mateixa església local, en particular i universal. Però, doncs, de vegades, externament pot semblar que siguin coses diferents. Ara, en aquest moment, la nostra situació, però ara parlo transversal en tots els aspectes de la nostra societat, hi ha un desencís, que és transversal. Tots els grups estan una mica desencisats. Ara no estic parlant tant eclesialment, sinó com un fet transversal de tothom, no? I a l'haver-hi aquest desencís, doncs és molt fort el reaccionisme. Jo parteixo molt d'una reacció en lloc de partir d'una experiència fonamental, fundant.
I després, en aquesta reacció, hi ha com dos accents. Un que és l'accent ideològic i l'altre que és fortíssim, l'accent emocional. Tot es torna en un grau d'un sentimentalisme molt fort. Aquestes dues coses de la reacció, la ideologia i aquest sentimentalisme tan fort, arriben a poder fer mal a la celebració de la fe? Absolutament. Absolutament sí. És a dir, aquesta situació que és veritat, que és una mica general del món, i justament jo trobo molt providencial que aquest any vinent, el 2025, sigui aquest jubileu posant l'accent en l'esperança, no? Perquè potser a l'Església i també en el món actual, amb tota aquesta... que no es veu clar cap a on anem i què passarà i tal, doncs posar aquest accent en l'esperança. Per tant, jo crec que és molt important centrar-nos ara en això, no? Però sí que és cert que veiem en això, en les celebracions, potser perquè, no sé, no ens trobem o veiem en aquest món tan, doncs digue-li, hi ha qui parla de liquidesa o de gas, però en un món en el qual no fem arrels o tenim por al compromís o tenim por a aquesta, no, doncs a fer arrels i a continuar. Doncs jo he començat amb aquesta vocació, amb aquest estat de vida, en aquesta situació, i a poc, amb les dificultats pròpies, però vaig fent i vaig tirant endavant. I aleshores, quan ens trobem amb aquestes reaccions, especialment amb aquesta qüestió del sentimentalisme que ara està molt present, doncs un pot pensar, sí, deixar-se portar, doncs això pel que estic sentint en aquest moment, però això, doncs sí, és perillós una mica, perquè el que sento ara, d'aquí 5 minuts es passarà i no puc no puc fer arrels en això, perquè és un mer, sentiment. I l'altre seria com potser no copsem o no entenem del tot el que dèiem abans, el misteri pasqual de la passió, mort i resurrecció del Senyor, això és l'essència. Però clar, acabar-ho d'entendre, d'entrar, sí, la meva relació amb el Senyor, molt bé, tal, però aquella cosa que em posa la pell de gallina, no? Doncs aquest sentir i una música una mica especial, i una il·luminació o una altra, aquests diversos accents que a poc veiem, en concret, en el món eclesial, que es donen en les celebracions, doncs a la gent potser li pot donar una mica aquesta sensació de estic molt a gust en aquest ambient, escoltant aquest text o cantant aquesta cançó, contemplant el Senyor present a l'Eucaristia, no? O sigui l'adoració eucarística, o sigui en una missa, però sense la implicació que té això, no? Hi ha l'adagi aquell de Prosper d'Aquitània del segle V, l'Alex Orandi i l'Alex Credendi, no? Que és la pregària de l'Església, és la que estableix la fe de l'Església. No? I això, no? Si hi havia abans la gallina o l'ou, doncs a partir de la pregària de l'Església, no? I d'aquells credos dels primers segles, doncs s'estableix la fe de l'Església, i aquesta pregària, aquesta fe, s'ha de traduir en una vida, no? I per tant, la manera com celebrem serà també la manera com vivim. I en aquest cas doncs, es veu una mica, sigui per la via reaccionària, ideològica, i aquest món no funciona res, doncs nosaltres ens centrem en aquestes 4 coses que jo sé que 2 més 2 són 4 i defensar això a ultrança i fins al final, però potser oblidant-me d'altres aspectes o factors que són importants també. Després, vostè coneix que en allà, a la parròquia on estic, doncs hi ha l'adoració perpètua, que té molts fruits, però sempre poso unes interpel·lacions que no sé si són les adequades o no. Per exemple, a l'hora d'anar a adorar, acostumem a ser puntuals. A l'hora de venir a celebrar l'Eucaristia, doncs hi ha una certa impuntualitat. Dius, en l'ordre dels factors, sense Eucaristia no hi ha adoració. Per tant, de vegades tens por que una cosa que és molt maca, molt bona, però podríem tenir la tentació d'oblidar l'arrel i el moll de l'os està a l'Eucaristia. Després, si Crist està present, doncs no hi ha res que sigui neutre. Per tant,
que hi hagi bellesa és important, però una bellesa adequada. Per tant, certs tipus d'il·luminació són efectistes i les entendré, que ja sap que a mi m'agrada el món de l'espectacle i potser per això sóc més sensible, doncs l'entendré en un espectacle. Però potser no en aquell lloc on prioritza la presència de Crist. Les llums tindran la seva importància, però no excessiva. I els cants, doncs jo crec que hi ha una manera de cantar que ajuda a l'oració, un cant que t'alimenta. Però pot haver-hi una manera de cantar on potser s'assembla massa a com jo en un concert veig una certa alegria, que no hi estic gens en contra perquè disfruto en el concert. Però el concert ficat en una lluança, doncs, a l'hora que lluo el Senyor, penso que m'educa a tenir una altra música, una altra cultura, una altra manera. Llavors tinc aquesta certa por i després la darrera és dir, si Crist està present i tenim aquesta salut que està ben entroncat amb l'Eucaristia, però agafar el Santíssim i apropar-lo a una persona, llavors jo dic, deixem que Crist sigui Crist, ja que està present. Que jo no em posi, que no se'n vegi una certa austeritat perquè l'atenció està amb ell i que llavors potser faci un ús abusiu i me'n vagi als terrenys aquests emocionals i aquella bona persona s'emociona molt i s'emociona i està vivint un bé, però esclar, el que toquem és un tema que no és nostre, és sagrat, és de l'Església i jo no puc fer el que em dóna la gana. Sí, hi ha la tentació aquesta, en la línia de l'abans, o sigui, aquell desideravi del papa Francesc parlava més de la presidència de l'Eucaristia, però és extrapolable també a aquesta qüestió. Ara és veritat que, potser com a reacció del que es va viure uns anys després del concili, potser de totes aquestes coses del culte eucarístic fora de la missa, l'adoració eucarística, doncs és una cosa que no ha lugar, no? Havia desaparegut en molts llocs i ara ha tornat amb tota la força, però potser mal entesa, no? I precisament pot passar, i passa de fet, això de que gent que participi en adoració eucarística, en hores santes o tal, però sense aquesta connexió de la qual posaves l'accent, que si no hi ha Eucaristia no hi ha extensió, aquesta adoració eucarística fora de la missa. Per tant, és important primer centrar la mirada en això, que és extensió de l'Eucaristia, i per tant unir-se a la lluança del Pare, pel Fill, en l'Esperit Sant, que és aquesta la dinàmica de l'Eucaristia sempre, i després allunyar-nos una mica, sí, d'aquesta concepció una mica, sentimentalisme, de convertir, perquè és el que podem arribar en algunes ocasions, sigui per la gent que hi participa, sigui pel mateix celebrant, o qui modera la pregària, de convertir el Senyor en una mica com una joia, un tòtem, salvant les distàncies, evidentment, però aquest acostar-lo, anar-lo passant. I és veritat, el que deies, la gent que el rep i que potser en aquell moment sent una cosa com molt forta i tal, doncs sí, som gent de bona voluntat, de bona fe, i bons, i formats fins i tot, però el que estem fent al final és convertir el Senyor, el Déu mateix que s'ha fet home i ha mort i ressuscitat per la nostra salvació, doncs a passejar-lo com si fos com una joia o com una mena de tresor, però potser perdent una mica aquesta dimensió de que Déu és Déu i nosaltres ens unim a ell, el contemplem, però igual que el podem contemplar, evidentment, després de combregar en l'acció de gràcies, aquella estona després de la comunió a l'Eucaristia o després de missa. I potser, per aquella llei del pèndol, el que va desaparèixer en aquells anys 70 i 80, ara ha tornat i ens estem anant una mica per l'altra banda. La republicació
del ritual, no? Aquest ritual, existeix un llibre igual que el missal romà o que els leccionaris o tal, doncs existeix un ritual que es diu ritual del culte eucarístic fora de la missa. I aquell ritual està evidentment publicat i oficial tant en català com en castellà, i allà ens ofereix diverses modalitats d'adoració eucarística, de pregàries que es poden plantejar, de cants antics i nous, però que ens poden servir per tenir una estona d'intimitat amb el Senyor i d'adorar-lo i de lloar-lo, i que ens convidi principalment a viure amb més presència, amb més devoció, l'Eucaristia, que és el centre, i a traduir-ho això en la nostra vida, doncs a ser més justos, a viure aquesta caritat en la veritat, que és el principal, el fruit de l'Eucaristia, el que ens ha de dur a viure. A la nostra diòcesi, que enguany celebra el seu 20è aniversari, doncs resulta que la mirada egra doncs és important, i aquesta mirada ens porta a la litúrgia hispano-mosàrab, de la que vostè doncs, en té un coneixement gran, i la seva tesi doctoral doncs, està entroncada amb aquesta realitat. Quan un fidel celebra una missa hispano-mosàrab, com ho ha de fer i què li aporta, i si el distancia o l'ajuda a entendre millor el ritu romà. Que en això sempre estem en el terreny una mica perillós i necessitat de maduresa en la fe, no? I d'educació, o sigui, que ens vagin educant i de no oblidar-nos mai d'aquesta arrel de la humilitat i centralitat també, l'objectivitat de la litúrgia, no deixar-nos portar això pel subjecte que presideix o de nosaltres que participem, sinó del que és en essència, i centrar-nos en això. I és veritat que per la tradició de l'Església, per diversos llocs, hi ha hagut diverses tradicions per la força que va tenir en el seu dia, i que té encara Roma, a Occident només s'estén tot el ritu romà, i els altres que hi havia, com podia ser el galicà a la zona francesa, o l'ambrosià, que aquest sí en el nord d'Itàlia es manté, però molt romanitzat, molt en l'estil de la nostra missa, i aquí a les nostres terres l'hispano-mossàrab o hispà o ritu mossàrab, perquè ha tingut diverses nomenclatures, però és una celebració una mica diferent. Principalment veiem que les parts són les mateixes, no? Hi ha una litúrgia de la paraula, hi ha una litúrgia de l'Eucaristia, i hi ha també adorar el Senyor, veure'l en tot moment, o sigui, estar amb ell, recordar les meravelles que ha fet en la història de la salvació, llegint la paraula de Déu, i després representant-lo, fent-lo present sobre l'altar amb les espècies del pa i del vi consagrats. Aleshores, per la gent que hi participa, jo crec que una breu catequesi prèvia, diguem, i no ha de ser, de vegades podem caure en aquella explicació contínua durant la celebració. Ara el que tindrà lloc és això, i ara això altre, i això el que fa potser és una mica descentrar, però una formació prèvia i posterior, prèvia explicant el que tindrà lloc i que els tempos seran aquests, i farem això i farem allò, i poseu especialment atenció en tal cosa, i després explicant, ara que ja ho heu viscut i heu participat, doneu-vos compte que tal gest tenia aquesta significació, i aleshores aquí es poden obrir uns veritables tresors de la tradició de l'Església. Aleshores, després del concili va haver-hi, del ritu hispano-mossàrab, principalment el que havia quedat era a Toledo, a la capella del Corpus Christi, i allà es va mantenir durant tots els segles, des de la seva supressió en el segle X-XI fins al segle XX, que el Vaticà II convida a aquells ritus més antics, donar-los una revisió i poder-los reprendre, tornar a celebrar. I aleshores hi ha un equip d'historiadors i de teòlegs, liturgistes, que es dediquen a buscar en les fonts antigues el que s'havia celebrat i la fe que tenia l'Església a les nostres terres, i posar-ho en actual.
I jo crec que això, doncs, poder-ho explicar a la gent i que la gent ho visqui, és a dir, que no quedi com una mera arqueologia, que és el que pot passar de vegades, no? Una arqueologia litúrgica de, mira, i de vegades ens fa la broma la gent, ens hem de vestir de mossàrab, de mossàrab sona àrab, no? I ens hem de vestir de certa manera o tal, sinó que és celebrar la mateixa Eucaristia, la mateixa fe que celebraven aquells hispans dels primers segles, del segle VII, del segle VIII, del segle IX, doncs celebraven l'Eucaristia d'aquesta manera i a nosaltres ens uneix, com els d'Ègara, els que celebraven en aquella antiga diòcesi, doncs ara avui nosaltres celebrem també escoltant la paraula de Déu, donant-li gràcies i demanant-li tot el que necessitem i fent-lo present sobre l'altar. Les seves reflexions ens ha ajudat molt a afinar en tots els àmbits. Ja sap que jo soc una mica sorollós. I ara em permetria, per acabar, una cosa que a mi em sorprèn moltíssim de vostè. Moltes vegades el que dirigeix les cerimònies, doncs se'l veu molt. Vostè és altíssim i sorprenentment quan dirigeix les cerimònies és molt més discret. I a mi m'impacta, perquè clar, ser discret amb els metros que vostè té no és tan fàcil, però sí que me recordo moltes vegades que fins i tot arribava a l'anècdota amb el temps que jo era seminarista, deia, hi ha persones que no tenen unció i fan excessiu soroll. Tant passen preveres com amb laics, que de vegades dirigeixen els cants i allí trobes una ventada de mans impressionant. I jo li vull agrair això, que vostè està present, dona serenitat a la celebració, dona serenitat als que estem concelebrant i al poble fidel, tot i la llargada que té. Moltes gràcies, mossèn. I per últim, tenim una joia en la nostra diòcesi, que és el seminari. I vostè, doncs, està molt a prop d'ell com a formador. Com els veu ells, com estan creixent en el seu gust per la litúrgia, la seva consciència, en què seran aquells futurs sacerdots que presidiran l'Eucaristia? Jo crec que aquí és un repte també, precisament en aquest món que parlàvem abans, sigui de sentimentalisme, sigui ideològic o tal, però preparar amb uns nois que se senten cridats pel Senyor a seguir-lo, i el Senyor continua cridant, sigui en aquest món que un podria pensar, doncs quin desastre, on anem, el Senyor continua cridant, i nois doncs valents i decidits que responen amb generositat, doncs jo ho deixo tot i el segueixo. I aleshores precisament el fet de viure en comunitat, viure junts, celebrar l'Eucaristia cada dia junts i doncs poder veure doncs això en les celebracions a la catedral, no? Acompanyant el bisbe, poder doncs fer d'acòlits en celebracions grans i també cada diumenge a les seves parròquies i en el torn que els hi toca també al seminari, però anar contemplant com se celebra l'Eucaristia segons els llibres litúrgics, sense cap extravagància, normal, però amb ells a poc també els hi va ensenyant, o van agafant com a referent i queda una pàtina que després en el dia de demà, i això es veu en els preveres recent ordenats, no? Que la manera de celebrar, doncs a poc l'han anat aprenent i rebent del que han rebut al seminari. Pot haver-hi, sí, i és així això, el perill avui en dia de caure en radicalismes, igual que en una certa època doncs caure en el duralex o en no fer servir la casulla o en coses per l'estil. Avui dia podem caure en una mica en aquesta llei del pèndol, en el contrari, no? I voler fer una celebració que queda com excessivament rígida o allunyada de la realitat i de l'assemblea que participa en la celebració. Però si posem l'accent, si primer fonamentem la nostra fe i ens formem bé, seguim el que diu la llei de l'Església, els llibres litúrgics, i ho fem amb unció i mirem que la gent, doncs, a través de les celebracions, o la celebració els hi acosti al Senyor i puguin tenir una relació amb ell, doncs anirà bé. Li agraïm molt, de veritat, perquè té una agenda intensa i poder tindre aquesta estona, perquè aquest programa el que vol doncs, és una mica ser una finestra que ajudi i tingui un nivell doncs,
per poder-nos formar també des dels mitjans, des de les xarxes. Molt agraït. Moltes gràcies, mossèn.